Us hem preparat un menú d'allò més complet. Divulgació mediambiental, ciència, activisme i paisatge. Alimentació de proximitat, salut i consum sostenible i responsable. No som només allò que mengem, sinó també com mengem. Avui aprendrem les pautes bàsiques per alimentar-nos de manera saludable de la mà de la nutricionista Rosana Fernández. I ens fixarem en tres aliments naturals produïts al nostre territori. Conversem amb Sergio Gisbert, mestre forner a Brot Obrador, amb Roger Díaz, vinater del celler Les Foes, i amb Pau Sós, apicultor del segell Mos de Bresca. Portem la nutrició saludable amb compromís ambiental a la taula del Samaruc. Obrim una nova sessió de la taula del Samaruc i us convide a que per un instant fem un repàs mental d'allò que tenim a la nostra nevera o al rebost. D'on procedeixen aquests aliments? Haurem de cuinar-los o ens limitarem a obrir una llauna o a treure un paquet del congelador? La nostra alimentació és un fet tan imprescindible com complex que mereix ser analitzat amb una perspectiva multidisciplinar. La nostra primera convidada és Rosana Fernández, nutricionista i preparadora física a Urban Sport Club. Benvinguda, Rosana. Hola, Oriana. Què tal? Molt bé, moltes gràcies. Un plaer comptar amb tu. I la pregunta primera és clau. Sabem realment el que mengem? Estem ben informades, informats? Realment, opino que no estem ben informades ni ben informats. Estem massa informats. Ens deixem portar moltes vegades per el que sentim dels companys, per el que veiem en la televisió, i a vegades no consultem en professionals que haurien d'invitar-nos a fer un menjar saludable, en productes saludables. Així que errada número 1, deixar-nos portar per modes, tendències, el que veiem a les xarxes socials, el que prediquen determinats personatges que poden dir famosos o amb influència. Diguem que el punt número 1 seria buscar assessorament professional. Segon pas a seguir. Anem a fer la compra i portem a casa nombrosos aliments etiquetats dins del seu, diguem, la seva bosseta, el seu pot. Eixe etiquetat ens està dient moltes coses que potser no sabem interpretar adequadament. Què és el que hi ha realment a totes aquestes paraules tan estranyes o totes aquestes es seguides d'un numeret? Això què és? Què estem menjant? Molt bé, Oriana. Tots aquests aliments que estan inclosos en aquests ingredients són productes artificials que el que fan és transformar el producte donant-los un sabor, una massa, una consistència distinta perquè l'objectiu és que aquest aliment sigui més atractiu a la vista, a l'olfacte, al gust i que perduri més temps en la nostra nevera o en el nostre armari. I aquests aliments que porten aquesta E són aliments que han sigut inclosos en la Unió Europea, són additius artificials i estan, se suposa que estan admitits com aliments que se poden menjar, que no ofereixen cap problema, però si podem evitar-los no són productes naturals. I la millor manera d'evitar-los pensa que pot ser consumir aliments naturals i cuinar-los nosaltres a casa. Per a preparar aquesta dieta equilibrada, ens hem de fixar en determinades proporcions dels grups d'aliments. Pensem en aquesta piràmide nutricional. Com ha d'estructurar-se la nostra dieta diària? Si vols, parlem del conjunt d'un dia o el que ha de fer part de les menjades principals. Com vull, Rosana? Perfecte. Durant un dia hauríem de fer com a mínim 5 ingestes. 3 més fortes o més principals, com és el desdejú, el dinar de migdia i el sopar. I després hauríem de fer 2 menjades a meitat matí, una, i a meitat vesprada, una altra.
menjades, aquestes menjades, diguem, menys importants, oblidem-nos també dels aliments, o sigui, dels aliments processats. Vull dir, menjar-nos una bossa de papes, de pataques fregides, no compta com una menjada equilibrada. Aleshores, pensem, per exemple, en una peça de fruita, seria així. Per a un esmorzaret, per exemple, o un berenar. Exacte. Un esmorzaret o un berenar seria, per exemple, pues una peça de fruita que masticaríem. Hem de fugir una miqueta dels sucs, encara que siguin naturals, o dels sucs artificials. És preferible menjar i mastegar aquesta fruita. Podríem també menjar algun fruit sec. Tot això he de dir que va lligat a l'activitat física que faig a cada persona. Si fas més activitat física, augmentarem una miqueta més l'enxerta, si fas menys, doncs, la disminuiríem. Val? Però una unitat matèria, una mitat d'esprada, podria ser un lácteo, podria ser una fruita i un fruit sec. I anem a aquests menjars principals, de matí, de migdia i a la nit. I pensem en la piràmide nutricional. Per exemple, organitzem-nos el dinar de migdia. Quines proporcions? Com pot ser un plat ideal per a l'hora de dinar? Perfecte. Hem de tindre sempre a la nostra mà els hidratos de carboni. Els hidratos de carboni són la base de la nostra alimentació. Hem de fixar-nos en la nostra alimentació mediterrània. I hem de tornar a agafar-la i a gastar-la. Tenim aliments de la terra que són supernutritius, i com en aquest cas el pa, que és així un munt de pa talladet. Per exemple, podríem trobar un tros de pa per a dinar, acompanyat d'una ensalada perfecta, completa, amb moltes verduretes, alineat amb poc d'oli d'oliva, sal, etc. Si no volen ficar tant de sal, podem ficar alguns additius que donen sabor i que no s'augmenta la sal. I després añadiríem o afegiríem una miqueta de proteïna, de peix, carn, ou, sí? O bé una proteïna vegetal en cas de seguir una dieta vegetariana, també, per exemple, tofu, seitan, aquestes coses. Exacte. I de postre sempre triaríem un producte natural, a ser possible fruita. Val, Rosana, moltes gràcies per traçar-nos aquest mapa bàsic de conceptes que hem de tenir en compte a l'hora d'alimentar-nos adequadament. Si et sembla, després tornarem a parlar de les propietats nutricionals de la mel, el vi i el pa que ens presenten els nostres convidats. Així que ens veiem en uns minutets. I bé, us presentem ara un altre company de la taula del Samaruc. I dic company en el sentit etimològic del terme. Companis, amb qui compartisc el pa. Sergio, Eva i la resta de l'equip de Brot Obrador són els encarregats de donar forma i vida a les diverses presentacions de pans naturals que enfornen i venen al seu establiment ubicat a Castelló de la Plana. Fogasses, xapates, coques i altres delícies elaborades seguint processos respectuosos amb el medi ambient i amb la pròpia essència d'un aliment de primera necessitat. Sergio Gisbert, benvingut a la taula del Samaruc. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Hola, muchas gracias por invitarnos y encantados de estar aquí. Un plaer. Bé, vosaltres vau residir a Anglaterra durant molt de temps i vau decidir tornar a Castelló amb la idea, una idea sota el braç. Com va fermentar aquest projecte empresarial i personal que és Brot Obrador? Sí, nosotros vivimos mucho tiempo, muchos años fuera y allí ya empezó a fermentar la idea. La verdad es que ya venía fermentada. Teníamos claro que tenía que ser aquí. Tenía que ser en España, por supuesto, y sobre todo en Castellón. Somos de aquí y queríamos hacerlo aquí. Llevamos muchos años, muchísimos años, queriendo emprender nuestro propio proyecto y de hacerlo tenía que ser en casa. ¿Y por qué pa y no un otro producto gastronómico? Porque vosotros tenéis también experiencia a la cuina, como a cuineros. Sí, yo tengo muchos años de experiencia en cocina. Tanto Eva como yo tenemos muchos años de experiencia en diseño, en otros apartados, pero el pan siempre nos ha enamorado, siempre, desde hace muchísimo tiempo. Yo creo que ni tan siquiera cuando éramos conscientes de lo importante que era para nosotros, ya lo era. Y ha sido un proceso de construcción. Hemos ido construyendo poco a poco esta relación con el pan hasta que llegó un punto en que lo tuvimos claro y dijimos, ya sabemos el qué.
Ara hay que ver cuándo y cómo, pero el qué lo tenemos clarísimo. Vosaltres vau investigar en les maneres de fer pa, de fer bon pa, i a Brot Obrador treballeu només amb determinats ingredients. Sergio, quins ingredients són els que feu servir? I consta que no em referisc exclusivament als ingredients tangibles, sinó també a aquests altres que estan ahí, però que potser no els veiem al primer cop d'ull. Sí, nosotros hemos estudiado mucho, o sea, primero, en primer lugar, nos llamó mucho la atención, nos empezamos a plantear todo esto cuando nos dimos cuenta de que no encontrábamos el pan que buscábamos, y cuando esto nunca había sido un problema. Entonces, de ahí empezamos a investigar y a indagar en el por qué y en el cómo. Nos dimos cuenta de que él había perdido su esencia y que la manera de recuperarla era volviendo un poco a la tradición. Para ello teníamos que encontrar factores diferenciadores. Uh-huh. Y ellos han sido, en primer lugar, los ingredientes. Todos nuestros ingredientes son de origen orgánico, todos son ecológicos, te hablo de todos. Cuando digo todos, es todos, la mantequilla, el azúcar, la sal, la harina, todo. Pero luego estos ingredientes tienen que ir acompañados de otros ingredientes que son básicos, que son la pasión, el tiempo, el cuidado, el cariño, el estar muy pendiente de todo lo que pasa alrededor. A veces nos encontramos, que es un poco anecdótico, pero nosotros encontramos con el... Le decimos al cliente, llévate este pan hoy que este ha salido bueno. Y nos miran como, que no sale siempre bueno. No, no queremos decir que no salga siempre bueno. Lo que queremos decir es que esto es algo que está vivo, es materia viva. Entonces, no siempre es igual. No siempre es igual porque depende, por ejemplo, de las condiciones meteorológicas del día... Però pot ser perquè ens fem una idea, qui no som experts en pa, en què consisteix el procés de producció, per exemple, d'una de les vostres xapates? És a dir, des de que comenceu a barrejar els ingredients, hi ha molts passos, però és que a més transcorre molt de temps. Com es fa? Sí, sobretot el tiempo. Hay pasos, pero sobre todo es el tiempo. Nosotros, por ejemplo, un pan como la chapata o la barra, que van en la misma línea, son masas que fermentamos en bloque, ¿vale? Entonces nosotros empezando por la masa madre, que lleva tiempo, luego hacemos la bola, que llamamos nosotros, que es inoculamos una cantidad de harina con esa masa madre, y esa está entre 8 y 12 horas. A las 8 o 12 horas ya se le puede hacer un primer refresco, se le aplican dos refrescos mínimo, ¿vale? Esto, entre refresco y refresco transcurren unas 2 horas. Insisto en que los tiempos son siempre orientativos. La masa está cuando está. Lo que necesitamos está cuando estará. A veces son 2 horas, a veces es 1 hora 45, a veces son 2 horas y cuarto. No lo sabemos, pero más o menos es eso. Entonces ya llevamos entre 8 y 12 horas, más 2 horas del primer refresco, más 2 horas del segundo refresco. Luego está el amasado, ¿vale? En el caso de las chapatas y las barras no hay un formado porque se guarda y fermenta en bloque. Y la masa y el formado se hace al día siguiente. Con lo cual, una vez amasado, esto va en bloque y ahí se tira entre 12 y 16 horas. Entonces, nos vamos más cerca de las 16 que de las 12. Entonces, si pongamos las 16 más las... Pongamos ni 8 ni 12, pongamos más las 10, son 26. Más la media hora de amasar, si quieres, estamos hablando de casi 27 horas, aproximadamente. ¿Vale? Luego, una vez formado al día siguiente... les da el tiempo que necesiten antes de meterlas en el horno. Según la masa haya salido más prieta o menos prieta, más relajada o menos relajada, este tiempo oscila entre 1 hora y 2 horas y media como mucho. O sea, estamos hablando de 30 horas. És a dir, que no té absolutament res a veure amb aquest tipus de pa que es distribueix, per exemple, a grans superfícies o a aquestes tendes que tenen moltes varietats de pa que últimament han proliferat... on veiem que darrere del taulell s'enfornen contínuament unes barres de pa que estan ja confetes, com mig preparades, precuinades. Ara comentarem també aquest tema, però els vostres pans, amb tots aquests ingredients exclusivament biològics i amb tota aquesta cura, aquest temps i el respecte als procediments naturals, vol dir que estem consumint un pa que és un aliment complet, i que, per tant, el digeriríem també d'una manera diferent als pans industrials. Què ens aporta el pa com el que feu vosaltres a Brot Obrador? Totalmente. A ver, tú has nombrado los otros panes.
Yo no voy a criticar ni a decir que un pan es mejor que el otro. Todos hacemos pan y al final el producto que hacemos es pan. Lo que sí te puedo hablar es de nuestros panes. Yo lo que el otro pan no, no lo sé, pero nuestros panes nutricionalmente es un alimento súper completo. ¿Vale? Tiene vitaminas, tiene minerales, tiene lo que tiene que tener. Que es importante, la verdad, es muy importante. Pero yo creo que lo más importante reside en el tratamiento y el proceso que aplicamos a la hora de realizar el pan, en el cual nosotros desarrollamos la proteína del gluten, que es fundamental, que como bien sabe la gente, es súper indigesta. Entonces, gracias a este desarrollo y trabajo apropiado de la proteína, del gluten en este caso, y del proceso de fermentación, de las horas de fermentación, conseguimos que, aparte de ser un producto con un alto valor nutricional, sacia, porque es rico y porque alimenta, entonces nos sacia, es agradable de comer y lo que decíamos nutricionalmente es tan valioso como cualquier otro tipo de alimento. I avui hem parlat també amb Rosana, la nostra nutricionista, i hem recordat que és important recuperar la proporció d'hidrats a la nostra dieta que últimament s'han perdut a favor de les proteïnes, també moltes vegades per aquestes qüestions de les modes en les dietes, d'informació que es processa d'una manera errònia o que l'aprenem no de mans d'experts, sinó d'una cosa que hem vist a internet, per exemple. Així que, Sergio, penses que també cal fer un poc de pedagogia de cara a la ciutadania perquè siguem conscients de què mengem i puguem triar? Totalmente, totalmente. Estamos, y yo el primero, durante mucho tiempo muy equivocados de lo que comemos y por qué lo comemos y cuándo lo comemos y pan no porque tiene hidratos y engorda. Y no, es un error. O sea, ya no es... Hay que hacer una pedagogía, pero muy, muy, muy... Un trabajo muy, muy extenso. Para empezar en los colegios, o sea, hay una asignatura básica que debería existir desde ya y que todavía no ha sido creada, que es nutrición. Nos deberían de enseñar a saber qué comemos, por qué lo comemos, recientemente o en los últimos años nos piden que leamos las etiquetas, pero es que nunca nadie nos ha explicado cómo leer esas etiquetas, cómo interpretar esas etiquetas. Porque si yo leo una etiqueta, también leo un libro, ¿sabes? Tota la raó, Sergio, i esperem que aquesta educació en nutrició i en entendre les etiquetes ens porti a ser una ciutadania més responsable, que consumisca d'una manera saludable i sostenible. Moltes gràcies per compartir taula amb nosaltres. T'he de confessar que m'està agafant una gana pensant en ixe pa tan bo i en la mel de mos de Bresca. Ai, bé, continuem amb la taula del Samaruc. Adéu, Sergio, gràcies. Gràcies a vosaltres. Arriba el moment de servir i tastar els vins naturals elaborats al celler Les Foes, un projecte encetat per Roger Díaz ara fa més de 10 anys. Roger, benvingut a la taula del Samaruc. Ben trobat. Gràcies. Bé, vinyes lliures per a produir vins vius. Aquests són els ciments de la vostra identitat com a productors. Com entens que ha de ser la relació entre la terra, la vinya i l'acció humana? Bueno, per a qualsevol productor, la complicació sempre radica en no en elaborar el vi, sinó en elaborar un bon raïm. I això és una cosa que ve molt matisada. Cada any és diferent perquè cada any la pluviometria, les condicions climàtiques no són les mateixes i, malauradament, en els últims anys són imprevisibles cada vegada més. I això fa al final que us donen una sèrie de condicionants per a que fa que el raïm simplement siga diferent. No hi ha el mateix recompte de llevats a la pell del raïm tots els anys. També depèn si a punt i hora de veremar plou més, menys, el que siga. Però bé, és una relació que fem entre això i el més important és que el vi se fa a la vinya i això qualsevol que fa vi des de de tota la vida o des de fa poc, tot el món ho compartís. Ara parlarem dels vins, però primer voldria conèixer un poc quina és aquesta visió dels vinaters que produïu vi natural respecte al respecte i l'amor que heu de professar-li a la terra que és aquest element que permaneix més enllà de la nostra presència, de les nostres vides, hem de deixar aquesta
aquesta herència als que vindran i aquest respecte estarà també reflectit als vins que elaboreu. A veure, la realitat de tot això és que el raïm és simplement una planta i no tampoc vull instrumentalitzar-ho a tope com si no fos gran cosa, però la realitat és que el raïm passa i el raïm, o sigui, el que és la vinya té una vida limitada i per molt que la cuides, depenent del tipus de sol en què ho plantes, és a dir, si és un sol de matèries primes o un sol en característiques primàries, les plantes normalment viuen moltíssims més anys que si és en unes terres doncs més bé calcàries, que són materials ja secundaris o més plàstics o sedimentaris, simplement. Val? En qual les vinyes en aquests puestos pues, disminuís la quantitat d'anys que poden viure. De qualsevol manera, sempre són un grapat d'anys suficient per a tindre les mimades i malcriades tot el temps que se puga. Però la realitat de tot això és que el que busquem la gent que ens dediquem a això és mimar la terra. En un principi, com l'ecològic, per exemple, no li interessa massa o no, en aquest cas, no mira tant per la terra com per la planta en si, ja que és la que traurà el producte, no? De la que s'elaborarà el producte o directament se consumirà. I a l'ecològic li preocupa més això. La gent que fem natural estem molt lligats a lo que és la terra i ens preocupa més la microbiologia que pot tindre qualsevol sol, és a dir, l'humus, conservar-hi ese humus i si hi ha algun tipus d'alteració intentarà reconstruir-la, val? Perquè en aquests climes sempre patim un poc més, sobretot pel tema de la calor i altres coses. I precisament per a preservar aquesta biodiversitat i l'equilibri ambiental que hi ha a una vinya certificada en ecològic, productora d'un vi natural, quines tècniques, mètodes o procediments es fan servir? Alguns exemples. A veure, les pràctiques són, en general, per almenys les que nosaltres fem, són pràctiques molt tradicionals. Vull dir, hi haurem poc, perquè des de que utilitzem trituradores per a poder passar per la vinya una vegada hem podat, per exemple, això sumat a les restes de poda, sumat a les herbes que molts consideren en molts casos adventícies i tal, o són males herbes simplement que se queden allí o que costen molt de llevar, sí que hi ha algunes que costen molt de llevar, però bueno, les trituradores el que fan és el paper d'en lloc d'haver de cremar els sarments i tal, poder tornar d'alguna manera tot això a la terra. Val? De la mateixa manera que en un bosc o en les fulles romanen en terra per la humitat que se conserva allí o la humitat de les plantes i se desfan gràcies als fongs, etc. I tot torna a la terra. Així hem d'afegir que com no és una zona humida, que és una zona en la qual fa prou calor i tenim estiatges molt llargs, pues la veritat és que el que està bé és que se fa una espècie de mulching, que és com se coneix a les cobertes, que se poden ficar i simplement el que fa és conservar aquesta humitat. Això ajuda molt a que el sol no estrie la terra en un moment determinat de l'estiu i tots les furgues, formigues, tota la microbiologia, tot el que li dona vida al sol d'alguna manera, perquè el sol està viu, perquè si no funciona el que hi ha damunt, val, plantat, pues és simplement per a conservar-lo el major temps possible i, de passo, se va, al mateix temps se va retroalimentant, vull dir, ell mateix ha dit mulching. Economia circular, tots els elements que formen part del sistema tornen a ell i tenen un sentit i una funció en aquest equilibri que s'ha de mantenir. Bé, Roger, de cara a les consumidores i els consumidors, crec que seria interessant aclarir conceptes. Què és un vi natural? I què marca la diferència d'un vi natural respecte a un vi ecològic o la resta de vins de producció industrial? Bueno, els vins convencionals, per una qüestió de volum, són vins que necessiten, diguem, d'una tecnologia o d'un treball més elaborat a l'hora de enològicament parlant. És a dir, són coses que no s'elaboren a la vinya, sinó que més bé s'elaboren dins del mateix celler. Això el que significa és que hi ha molts vins, que hi ha molts cellers que per qüestió de milers o de... arriben a entrar milers de tones realment de raïm. Bueno, quan tu entres una quantitat determinada, un volum molt gran de raïm,
la realitat és que tens un raïm que està bé, un altre que està molt malament, un altre que està malament i prou. En fi, tota una sèrie de coses que per a controlar-les o per a compensar-les se fa a través de l'utilització de químics, de productes químics per a pues, modificar el pH del vi resultant, etc etc. No? Totes aquestes coses el que fan és, juntament amb els llevats seleccionats que pots adquirir o pots comprar en molts llocs, el que fas és donar una uniformitat al vi un any darrere d'un altre, una cosa que de manera natural és impossible. És a dir, els fan canviar el raïm d'un any a un altre. Mm-hmm. Per tant, allò d'obrir una ampolla de vi d'una determinada marca i dir prenc ixe vi perquè sempre em fa gust ixe vi, en un vi natural no és així perquè reflectís el que ha ocorregut al llarg de l'any a la terra. I com sí, ha viscut la vinya. La gent que busca expressió de terroir, que se diu, l'expressió de la terra, allò que dona la terra, val? La gent que busca que busquem això, el que volem és no amagar res, és a dir, tu pots tindre anys més bons i anys més roïns. Està clar que la vida te l'has de guanyar d'una manera o d'una altra. I jo no és que siga tampoc cap talibán del tema del sulfurós, en el sentit de, pues, si no fiques, si fiques sulfurós ja no considero allò com si fos un vi. No, jo ho faig així perquè ho considero d'esta manera i perquè vull fer-ho d'esta manera. No? És una qüestió i una responsabilitat personal o com se vulgui dir. Però la realitat és que no tinc res en contra de la gent que utilitza tres additius químics. L'única cosa és que m'agradaria que isqueren absolutament tots reflectits a les etiquetes. De la mateixa manera que jo pose el que faig i el que no faig, m'agradaria que de la mateixa manera, quan vaig, me compré uns donuts i veig que hi ha 250 línies de literatura que no entenc al darrere, val? Però que no me sonatges bé, també m'agradaria que en el vi apareguera jo. També entenc que el lobby té altres interessos que no són pareguts als meus. Això també ho entenc. Hem estat parlant d'aquesta qüestió de les etiquetes i d'aixos ingredients ocults que moltes vegades no sabem entendre. Ho hem comentat amb Rosana, la nostra nutricionista. Bé, suposa que aquesta qüestió, per exemple, dels etiquetats o de ficar unes normatives clares pot ser un dels entrebancs als que heu de fer front els productors en ecològic. La veritat és que sí. Bueno, això ve donat, encara que el reglament de la Unió Europea, que és el que al final te passen, o el que predomina, la realitat és que estem com molt subjectes en tots els territoris a entitats que són més grans, que són les DOs, no? les indicacions geogràfiques protegides, en el cas menor de vins, diguem, d'una terra, o bé una denominació d'origen, pues, com pugui ser, pues, jo que sé, la Rioja, Ribera o el que siga. No? Les denominacions d'origen t'obliguen, és a dir, pressionen per a establir una sèrie de normatives que en molts casos estan obsoletes. Ara, per exemple, en Catalunya és Vinyataires Lliures, que són un consorci, som una associació, diguem, de persones que han aconseguit, estan aconseguint d'alguna manera presentar els seus casos, no? Que veuen que les denominacions d'origen es denuncien perquè han posat a l'etiqueta el nom del seu poble, és a dir, del poble on se elabora i se vi. D'on és el mateix raïm i d'on s'elabora ixe vi. Una cosa que, bueno, contra el teu pronòstic, jo si vull comprar qualsevol producte, a mi m'interessa saber d'on ve. I ja que la Unió Europea i tal, tot el món obliga a posar d'on ve, perquè no se pot posar. Però, bueno, hi ha hagut moltes denúncies, en aquest cas, justament per això, denúncies de denominacions d'origen en Catalunya que denuncien a cellers molt menuts perquè posen a la seva etiqueta i tal, i simplement perquè aquests cellers produeixen vins, direm lliures, va, o direm vins naturals, si se vol dir, que tampoc és una paraula que... Però estan fora d'aquestes denominacions d'origen perquè ells ho han triat i ells volen fer el que volen i no estar subjectes als corsers administratius de les DOs. No obstant això, els arriben multes que en molts casos, pues, bueno, si has de pagar 2.000, 5.000 euros, 4.000, el que siga, pues, la veritat és que no fa gens de festa, sobretot per a uns cellers que molts d'ells són iniciatives personals, com pot ser el meu cas, o familiars. En qualsevol cas és molt complicat
per això sí, fer front a, un, a una multa en aquestes condicions en un mes determinat. Pensem que la gent que som autònoms, els ingressos que arriben a finals de mes en qualsevol persona que se dedica a l'agricultura, etc., no tots els mesos a final de mes per ser autònom tens un ingrés, com, com en el cas del funcionariat, no? Bé, Roger, quan el raïm està a punt, després de la verema, el portem al celler i ahir és on comença la màgia. I a més una màgia de tacte, d'olor, on intervé el cos sencer i molt poques màquines. Què és el que passa dins del celler quan s'elabora el vi? Bueno, la, la realitat és que, bueno, com, com som també un celler menut, la, la realitat és que entrem les caixes, ja enguany ja les hem entrat en veremem en caixes de 15 quilos i després les fiquem en furgó frigorífic, li baixem molt la temperatura durant unes hores i després podem, podem començar a treballar en el raïm. L'aboquem, xafem aproximadament uns 5 minuts, en un xafat molt suau que se fa en els peus, és a dir, entrem, trepitgem, conforme s'ha fet tradicional tota la vida, val? I bueno, estem uns quants dies, depenent de com veiem el raïm, si el raïm està suficientment bé per a poder-lo mantindre, fer unes maceracions més llargues, també depèn del tipus de vi que vulguis fer, si cada cuve és diferent. I bueno, xafem allà en els peus, i després el que fem és, a partir d'ahir, comencen a fermentar, sempre en dipòsits, o bé d'acer, o en àmfores, o en polietilè d'alta densitat, o en fibra. Vull dir, depenent del recipient, té igual. Quan comença a arrencar tot, allò va tot a l'aire i bueno, has d'anar ja més en compte, però tots els dies, aproximadament, ja fem uns 5 minuts. El que dura la cançó de Black Dog de Zeppelin, pues bueno, bàsicament és això. Per a no repetir com hem de fer, hem de botar d'un dipòsit a un altre dins del celler i el celler és tan menut, podem perfectament anar per dalt com el que va damunt dels terrats, no? I passant d'un dipòsit a un altre i bueno, quan no sona Black Dog, sona Calós Pol, que duran més o menys el mateix, que són 5 minuts. I això és la senyal de que s'acaba la cançó i has de passar al següent dipòsit. Això ho fem tots els dies, sense remuntar el vi, i bueno, quan considerem que està suficientment bé, ho fiquem en una premsa manual i ho premsem. Val? També ho premsem d'una manera molt suau, de tal manera que les pipes que porta el raïm i tal, mai de la vida se poden arribar a xafar, igual que no se pot arribar a premsar tan suficientment, tan fort el, la pell del raïm per a que reverdege o per a que tragui una sèrie de sabors estranys al vi. I, bueno, i a partir d'ahí el vi va al dipòsit, acaba de fermentar, o ve a les botes, o el que sigui. I això és una aventura que en verema se repetís una barbaritat de dies i bueno, és un poc cansat perquè per al que té dos faenes és moltíssima faena i moltes hores d'espert, però és que és un mes molt frenètic. És un mes molt frenètic i estem tots els dies en aquestes tessitures, però bé, fora d'ahí. Però cal dir que esteu elaborant un aliment ancestral i aquesta celebració de la verema i després xafar el vi, fer-ho de manera col·lectiva entre moltes mans, té també un punt de ritual, de festa. Sí, és una cosa com molt familiar, perquè bueno, tu ja ho saps, la gent que anem a bremar, de vegades vaig a bremar en gent simplement que contractes i ja està, però moltes vegades ve la gent, ve sempre la gent de la família i veniu els amics, i això és que és un combo i una cosa molt familiar, encara que a Inspecció de Treball a lo millor no li faria tanta festa, però la realitat és que és una cosa no només ancestral i ha sigut d'esta mateixa manera sempre, sinó que a més és una cosa, és un moment de compartir molt. I per a mi, que sóc el que està al peu del canó, el que porta el tractor, que se fa totes les coses i tal, doncs és una cosa molt important poder-ho compartir amb les persones que vols, no? I això és sempre una festa a qualsevol hora, vull dir. Doncs, Roger, un plaer haver compartit esta taula del Samaruc en la que has sigut comensal. I ja saps que així tens unes manetes per a la verema sempre que vulguis. És un plaer. I a més és tot un descobriment i un aprenentatge
saber com s'elabora el vi i donar-li aquest valor afegit de conèixer el treball que hi ha darrere. Gràcies. A vosaltres per tot. Vinga, que vagi molt bé. I després d'haver-nos contagiat d'aquesta celebració festiva i ritual al celler Les Foes, arribem a les postres d'aquesta sessió i ho fem de la mà de Pau Sos. És capatàs agrícola de formació, apicultor i titular de Mos de Bresca, mel amb segell ecològic procedent del Parc Natural del Penyagolosa. Pau, gràcies per compartir taula amb nosaltres. Hola, Oriana, què tal? Gràcies a tu. Doncs bé, Mos de Bresca és un producte natural amb característiques molt especials. I una de les quals és el propi entorn on viuen i treballen les vostres abelles. Com és aquesta localització i quines peculiaritats li atorga a la mel? Sí, bé, com tu dius, és una mel d'un lloc molt especial per als valencians, un lloc com pot ser, com és Penyagolosa, el pic de Penyagolosa, concretament el Mas de la Cambreta, que és el lloc on se pot accedir amb un vehicle, és el lloc més alt de tot el territori valencià, a una altitud de 1.500 metres. Estem parlant de que produïm una mel d'alta muntanya en unes condicions climàtiques prou complicades, no? Un clima molt inestable que fa que les abelles tinguin una miqueta més dificultós el treball d'arreplegar el nèctar de les flors. Aquesta mel, en concret, és una mel mil flors de muntanya, val? És una mel, bueno, pues que té una miqueta de tot. Nosaltres no fem monoflorals, el que avui en dia està molt de moda, no? Mel d'una flor en concret, sinó que fem tot el contrari. Pugem allí a ficar alces, perquè nosaltres treballem en una apicultura moderna, una apicultura on es fiquen alces a les caixes pisos perquè elles puguen emmagatzemar la mel i així la feina de l'apicultor és menys invasiva. És una apicultura més respectuosa que deixa créixer i desenvolupar-se les abelles d'una manera més natural i a l'hora d'extraure la mel, de fer la collita de la mel, no toquem el que és la cria, no? El cos de cria, sinó que es emportem part de les reserves que han emmagatzemat per tal d'això, de ser menys invasius. Ara anirem ahir al detall d'aquestes tècniques i procediments, si et sembla, però no sé si un dels factors importants és que, si no m'enganya, la vostra ubicació és molt propera a un dels nostres tresors ambientals, que és el Barranc de la Pregunta, amb les seues microreserves de flora. Suposa que aquesta riquesa queda reflectida en la mel, no? A cap i a la fi és com una fotografia, i la mel vostra plasma la pròpia essència del territori. Sí, així és. Estem a la vora del Pic i del Barranc de la Pregunta, una microreserva única de flora a tot l'estat espanyol, i bueno, pues les característiques de la mel que extraem són molt especials a nivell organolèptic, a nivell de flora i, bueno, i a banda, pues, la producció ecològica i totalment artesana també contribueix a donar-li valor afegit, no?, en tots els sentits, a aquesta mel que després els consumidors pues, noten, no? Noten aquesta qualitat, aquesta diferència en quant a un tot que és la producció. I afortunadament cada vegada hi ha més consumidores i consumidors que valoren aquest producte de qualitat respectuós tant amb les abelles com amb l'entorn. Quins procediments o tècniques feu servir precisament per a garantir aquest benestar de les vostres abelles que treballen fent la mel però no han de patir? Això com s'aconsegueix? Pues s'aconsegueix treballant en un parc natural com és el Parc Natural de Penyagolosa, un entorn totalment ecològic, allunyat de cultius intensius, allunyats d'herbicides, de pesticides. A banda d'això, pues, estem certificats en ecològic,
els tractaments que gastem per a combatre un dels problemes principals en l'apicultura, com és la varroa destructor, que és un àcar, doncs treballem en tractaments totalment ecològics també i introduïm cera ecològica de qualitat, que, perquè un dels problemes de l'apicultura convencional és que estos tractaments que es gasten en apicultura convencional són liposolubles, el que vol dir que s'adhereixen, se queden adherits a la cera i creen un residu que va cada vegada se va fent més gran, que està en contacte amb la mel i amb les abelles i genera problemes a llarg termini. No? Això, sumat a que treballem en un tipus de caixa que s'anomena perfecció o l'anstro, que és de creixement vertical de pisos, que permet a les abelles fer i desfer a la seva manera, pues, fa que, bueno, pues que les abelles estiguen molt més a gust treballant i que, bueno, que després no estiguen tan estressades, se note en quant a la producció de mel i també la seva agressivitat a l'hora de treballar en ells. Que això de treballar amb les abelles jo considero que té molt de mèrit perquè almenys a mi em fan un respecte, suposo que a tots us acostumeu, no, Pau? També s'ha de vèncer un poc i sa poreta que podem fer al principi i entendre que realment el seu paper és importantíssim. Sense les abelles s'acaba la biodiversitat. Sí, tal i com coneixem avui en dia el món, seria difícil d'entendre'l sense les abelles. Les abelles tenen una funció bueno, importantíssima per a la producció d'aliments i bueno, és una activitat ramadera i econòmica que està molt invisibilitzada. Les abelles, els apicultors les manegen de nit, les caixes estan amagades per la muntanya perquè la gent les té temor, com tu dius, i és una activitat bueno, que té un valor econòmic i ecològic molt important i, bueno, i pues, nosaltres també volem contribuir a donar-li aquesta visibilitat ficant-les en llocs com el Penyagolosa, on la gent pues, passeja i les veu i també les pintem de colors per tal de que les abelles puguen reconèixer millor el que és la seva caixa, perquè una apicultura normal, doncs les abelles no estan totes juntes, no estan una al costat d'una altra, i a banda crec que és una manera també d'això, de donar-li visibilitat, no? a lo que és una activitat ramadera i econòmica com l'apicultura. Importantíssim ficar-la en valor i aquesta activitat que a més comporta processos llargs, costosos. Quines són les tasques que heu de dur a terme al llarg d'un cicle anual de recol·lecció de mel? Perquè, si no m'enganye, vosaltres feu una única extracció de la mel al llarg de tot l'any. Què s'ha de fer durant tots aquests 12 mesos? Sí, doncs cuidar-les molt en general, no? Però se basa en renovar la cera dins de la caixa perquè la cera s'envellís, s'ennegrís i això és un focus de malalties. Nosaltres anem renovant la cera, anem ficant cera per tal de que elles pues, tinguin per a treballar, una cera més nova. I a banda d'això de la cera, pues, bàsicament és veure que no tenen cap tipus de malaltia, que, no, que si s'han quedat a lo millor sense reina, perquè la reina és vella, no crie d'una manera bé, pues, poder ficar algun quadre per tal de que se pugui renovar esta cria, no? O sigui que al final és tot un cicle, la reina fica un ou, este ou se converteix en una larva, entonces tornar a que puguen reprendre aquest cicle de cria per generar una nova reina a base d'una alimentació que se base en gelea real, no? A banda d'això, de com he parlat, de ficar cera, de veure si estan en condicions de créixer, que tinguin una reina, que tinguin prou nombre d'abelles. Se basa també en veure que no tinguin malalties greus, no? Barroa, val? La barroa, que és un vector que transmetix altres malalties. I en això pues, fiquem tractaments ecològics,
I estem molt damunt de les abelles perquè en apicultura ecològica n'hi ha que estar molt damunt per tal de que se puguen desenvolupar de la millor manera possible. Uh-huh. A banda d'això, quan arriba la primavera, anem ampliant la caixa, ampliem la caixa en funció de lo que ens demane l'abella. Pues, si l'abella creix, pues nosaltres fem que creixi la caixa per a que no se queden limitades, per dir-ho d'alguna manera. I una vegada ja passa de la primavera i la tardor, perquè nosaltres fem la collita a la tardor, seleccionem els quadres de mel que estan madurs, que estan operculats perquè les abelles fiquen una tapeta de cera a la mel que està en òptimes condicions per a poder, per a poder menjar, i ja ens la emportem a Llucena, al Mas de Pere en concret, al costat de, a la vora del riu de Llucena, que és on tenim la sala d'extracció i on fem tot el procés d'extracció i envasat. Pau, una tasca complexa que s'ha de dur a terme amb moltíssima cura, cuidant cada detall i no exenta de riscos, perquè en la producció ecològica suposo que hi ha també un marge de risc, d'imprevists que poden passar i als que s'ha de fer front de la millor manera possible i sempre des d'aquest respecte. Sí, així no és. Amb les abelles i la natura, cada any és una aventura. N'hi ha molts riscos, l'apicultura és una activitat molt riscosa perquè estem parlant d'animals, d'insectes, que són, al final és un superindividu. Una caixa d'abelles té entre 30.000 i 60.000 abelles, però com te dic, és un cicle que depèn de que la reina fiqui un ou i que aquest ou se desenvolupe, i en el moment que se talla el cicle hi ha una mancança posterior que afecta a totes les demés, no? I ja no és el superindividu, sinó que viuen en un entorn privilegiat, però amb un canvi climàtic notori que fa pues, que les floracions cada vegada siguin més curtes, més inestables, i això sumat a un puesto d'alta muntanya, com és el Penyagolosa, el pic de Penyagolosa, on pel matí a lo millor fa sol, però per la vesprà ja fa pluja, aire i fred, pues fa que treballen en unes condicions de dificultoses i de risc. Però per això està la mà de l'apicultor, per a poder-les ajudar en tot el moment que sigui precís per a que se desenvolupen i puguen viure de la millor manera possible. I des d'aquesta estima, aquesta manera de mimar-les i d'estar pendent de les abelles, s'obté un producte tan valuós com és aquesta mel meravellosa de Mos de Bresca. Anem al producte. Quines són les seues característiques més destacables, Pau? De quina manera recomanes que el consumim i on podem trobar-lo? Pues, la mel ecològica del Penyagolosa, Mos de Bresca, és una mel fosca, és una mel, com ja he dit, d'alta muntanya. És una mel en un alt contingut en sals minerals i un baix contingut en sucres. I és una mel més nutritiva, una mel més gustosa, una mel d'una producció ecològica limitada, totalment és artesana, és un procés totalment artesà, i és una mel crua. Se pot dir que és una mel que tal com s'extrau, s'envase, no està calfada, no té un procés de filtratge industrial, no té un procés de calfament, no té el que... Això fa que organolèpticament conserve totes les seues propietats i se note, no?, a l'hora de consumir, no?, a l'hora de que el consumidor pues, la taste, note que té un gust diferent, un olor diferent, una textura diferent a lo que a lo millor està acostumat a prendre per ahí, no? A lo que sí. Aleshores, Pau, la millor manera de consumir-la seria no enmascarar-la amb altres productes, sinó de l'estat més pur possible per a potenciar el seu sabor sense encobrir-lo amb altres coses. Això és. És una mel que no és una mel per endolçar en un cafè, en una infusió, és una mel per prendre a mos redó, en un tros de pa, en una cullerà, a mos redó. Aleshores,
si et sembla, jo crec que la combinació perfecta és mel de mos de bresca damunt d'una torradeta de pa de brot obrador i acompanyat d'una bona copa de vi de celler les foes. Gràcies a tots vosaltres per haver-nos portat el millor de la terra, aquests productes de qualitat, i per contribuir a la sostenibilitat mediambiental. Salut i moltes gràcies, Pau. Gràcies a vosaltres. Compartir taula amb productors ecològics de pa, vi i mel ens recorda que cal tornar a estar al territori per a que el territori torni a estar en nosaltres. Conversem de nou amb Rosana Fernández, la nostra nutricionista. Centrem-nos en els tres aliments als que avui dediquem la taula del Samaruc. El pa, que en aquest cas ja hem dit que és un hidrat de carboni, per tant està a la base d'aquesta piràmide nutricional, i els altres dos, la mel i el vi, pensant sempre en exemples d'aliments naturals no processats i de producció biològica. Què ens aporta la mel a nivell nutricional? La mel ens aporta un percentatge d'aigua, ens aporta sucre, glucosa i fructosa i ens aporta molta energia. Seria un producte molt energètic i que hauríem de consumir en poquetes quantitats i també depenent de l'activitat física que tenim. Però és un producte que, a més, conté vitamines i minerals, cosa que no podem dir del sucre blanc o del sucre integral o d'edulcorants artificials. Perfecte. I per últim, el vi, i centrem-nos en aquest cas en el que seria un vi negre, o sigui el vi tinto, ecològic de celler les foes, a nivell nutricional, què pot contindre aquesta copeta? I quines quantitats hauríem d'ingerir, això també? En el cas del vi tinto, podem trobar molts polifenoles que ens aporten, són antioxidants. El que ens aporten és que la cèl·lula corporal tinga més temps de vida. Han fet molts estudis en França, en Estats Units, que demostren que el consum moderat d'aquest producte fa que n'hi hagi menys infarts de miocardi. ¿Vale? El consum moderat pues, seria, per exemple, per a una dona d'una copeta i mitja diària, és un consum moderat i si vols fer-ho, si no, pues no cal que el facis. I per als homes seria de 2 copes diàries, màxim. Molt bé, Rosana. No res, volia dir que n'hi havia que intentar que no tinguera molt d'alcohol ni tampoc molt de sucre. D'acord, doncs ahí tenim unes claus per alimentar-nos millor, cuidar la nostra salut i també la salut mediambiental. Així que brindem per aquesta salut i gràcies per estar amb nosaltres, Rosana. Gràcies a tu, Oriana. Ahí va, un brindis virtual. Adéu. Adéu.